Sí, hem estat fent tot el trajecte. Posarem la llamborda estopa estella dedicada al Conrad Crespí Vergés. El Conrad va néixer el 4 d'agost de 1908 a Sabadell i va morir el 22 de març de 1982. Aquí va ser el seu darrer domicili quan va esclatar la guerra. Era comptable i empleat municipal, militava a Esquerra Republicana. El 4 de febrer de 1937 es va casar amb Emília Niubó Domènech i van tenir un fill, Enric, nascut el 29-11-37, això en el moment d'esclatar la guerra. Durant la Guerra Civil va ser miliciat a les patrulles de control de la rereguarda i es va incorporar a files l'any 38. Va ser soldat a l'exèrcit republicà, a la divisió 26. Va estar destinat a diverses localitats lleidatanes i tarragonines al front de l'Ebre. Abans de fugir en retirada es va poder acomiadar de la família, travessar la frontera francesa el 8 de febrer de 1939 pel coll de Pertús i va ser internat entre els mesos de febrer i octubre del 39 als camps de refugiats d'Argelers, Sant Cebrià de Rosselló i el Barcarès, és a dir, va passar per tres camps d'internament a França. Entre finals del 39 i el mes del 40 va ser destinat al nord de França a diverses companyies de treballadors estrangers, a Haverskerke, a Hazebul, Bruck i a Bray Dunes. El 4 de juny de 1940 va ser capturat per l'exèrcit nazi i va ser traslladat i empresonat a l'Stalag 17B de Krems-Netzendorf, que no ho sé pronunciar, disculpeu, el 5 de juny del 40, amb el, ja li van posar un número, el 27.768. El 13 de febrer del 41 va ser traslladat a un Oflag, a un altre camp de presoners, d'Edelbach, al nord-est d'Àustria, d'on sortí el 16 de desembre del 41. Finalment fou deportat a Mauthausen el 19 del desembre del 41. Allà li van posar un altre número, el 4.794. Aquí va ser testimoni, en aquest lloc, de l'assassinat del seu company Jaume Arís, un altre deportat sabadellenc, el qual ja té la seva llamborda posada al seu domicili. Com també va coincidir amb dos altres sabadellencs que tinguem constància, el Joan Capelles, que més tard homenatjarem al carrer de Jesús, i l'Emili Marquès, que té la seva llamborda al barri de Gràcia de Sabadell. El 8 de novembre del 42, per una malaltia a causa d'una hèrnia, va ser traslladat al camp de Dachau, on ingressà amb un altre número. Va ser operat i recuperat. Va ser alliberat finalment per l'exèrcit americà el 29 d'abril de 1945. Evidentment, també li podem posar rostre i sabem moltíssim de la seva història gràcies a que els seus descendents n'han preservat tant la memòria com la documentació i com tota la informació que ens ha procedit i als quals agraïm que avui estiguin aquí i els cedirem la paraula amb ells perquè ens parlin del que tinguin ganes de parlar. El recordem els estius a Vacarisses, a la piscina del poble, assegut tranquil·lament sota el parasol tot el matí, fent petar la xerrada amb amics i coneguts. Amb 27 anys va viure l'esclat de la Guerra Civil i, malgrat tot, amb l'àvia, van engendrar un fill l'any següent. Però uns mesos després de néixer, l'avi va haver de creuar la frontera i exiliar-se a França. Els nazis van agafar-lo, com ho deia ell, i van confinar-lo als camps de concentració de Mauthausen, com deia ell, i deixar-ho fins l'any 45. L'avi no en parlava mai de la guerra. Al cap d'uns mesos va poder tornar a Catalunya, retrobar-se amb la família i amb el temps es va refer. Un parell d'anys després, amb l'àvia, van ser pares novament. Explicar incansablement que els extremismes no són el camí, que el respecte és essencial, que la pròpia llibertat acaba quan comença la llibertat de l'altre i que el diàleg és l'eina per resoldre les diferències de pensament que puguem tenir amb la resta de persones. Per això som aquí, per agrair, recordar i homenatjar l'avi. I tots aquells que van resistir a doblegar-se al feixisme i a la dictadura, colgant-s'hi la pell. Bona tarda a tothom, molt satisfets que ens hagi pogut aplegar aquí avui amb aquest acte d'homenatge, com deia el meu nebot, a Conrad Crespí Vergés, un dels 60 deportats als camps de concentració i d'extermini nazi.
un acte que no seria possible sense l'il·lusió, l'esforç, l'interès, l'implicació dels tècnics, dels gestors, dels responsables del Museu d'Història de Sabadell. El nostre agraïment també el volem fer extensiu tant al Memorial Democràtic com al mateix Ajuntament de Sabadell. Tant a l'anterior equip de govern que va donar suport des del principi en aquesta iniciativa com a l'actual equip de govern que li dona continuïtat. I en tot cas encoratgem en aquest Ajuntament de Sabadell a poder tirar endavant més iniciatives que ens permetin recuperar la memòria de la història d'aquesta ciutat. Demanar-los també el màxim de recursos possibles per poder dur a terme aquesta activitat. Aquest any es compliran 75 anys de l'alliberament dels camps de concentració i dels camps d'extermini nazi. 75 anys del final de la guerra que semblava que havia de ser la darrera guerra del món. 75 anys on hem vist que ha anat avançant, ha anat creixent la mateixa barbàrie o superior en forma de guerres per tot el món. Guerres com la de Somàlia, com la de Sudan del Sud, com la de Nigèria, com l'Iraq, com l'Afganistan, tota una sèrie de guerres que provoquen no únicament centenars de milers de morts, sinó milions de persones que es veuen abocades a deixar el seu país i a generar uns fluxos migratoris cap a països on teòricament els haurien de rebre millor. I que aquí es troben moltes vegades que no són molt més ben rebuts que ho van ser els nostres ciutadans republicans quan van arribar a França. 75 anys on hem vist retrocedir moltes vegades els drets democràtics més elementals, polítics, socials, econòmics i nacionals, amb guerres que moltes vegades l'únic que han buscat és anorrear a pobles sencers, com és el cas de Palestina, o és el cas del Sàhara ocupat, o és el cas del Kurdistan. I sense anar més lluny, un retrocés de drets democràtics com els que està patint el nostre país, on veiem que desenes de persones estan empresonades, estan exiliades, tant intel·lectuals com cantants, com polítics, per l'únic delicte de voler dur a terme els seus ideals polítics d'una manera democràtica i pacífica. I és la barbàrie que significa l'agressió sistemàtica, continuada i programada contra el nostre entorn natural, contra el propi medi ambient. Unes agressions que comporten uns desequilibris ecològics que posen en dubte i en perill el mateix progrés de la humanitat. Un progrés que sempre hem pensat que havia de ser en un marc de democràcia, de llibertat, de justícia i de solidaritat. Per això, avui es fa més necessari que mai, o tan necessari com sempre, refermar el nostre compromís en la lluita, en el treball, per aconseguir aquest món millor en el marc d'aquests valors que acabo d'expressar. Visca la solidaritat internacional de tots els pobles, visca Catalunya, visca la República! Visca! Yeah.
arrufar.